Bon dia a tothom. La migració balear femenina està poc documentada dins l'èxode balear dels segles XIX i XX, i això és causat perquè fa anys emigraven majoritàriament homes, tots sols, que tenien un objectiu ben clar: obrir rutes migratòries i permetre l'arribada de més famílies. I era així com històricament la dona podia emigrar, fent ús dels apel·latius la dona de, l'esposa de o la filla de. Encara que les dones no emigraven activament com si ho feien els homes, el seu paper era crucial. I era crucial per ser responsables de cuidar tot allò que quedava a Balears i que s'havia de mantenir: la casa, els fills, les propietats o les terres. Així, poden dir que les dones balears van ser mobilitzadores de la migració, però la història mos sorprèn en casos especials com el que avui vos volen compartir, presentant la història d'una jove mallorquina que va decidir migrar tota sola l'any 1847, primer a Argèlia i després a Grècia. El cas de Josefa Xifré. Josefa Xifré va ser una dona balear emigrant, nascuda a Palma el 1820. Segons la seva pròpia declaració, quan comptava amb 27 anys, era orfa, vídua i sense mitjans de subsistència. I pel que sembla sense fills, per això va decidir passar, com tants altres illencs, a la veïna Algèria, país que atreia una forta immigració balear per les oportunitats laborals que oferia des de que se va iniciar la conquesta i la colonització dels francesos al 1830. La jove mallorquina no va triar com a punt de residència Alger i la seva comarca, on hi havia una nombrosa colònia maonesa, sinó la regió occidental del país, l'Oranye, destinació preferida pels immigrants peninsulars, alacantins, murcians i almeriencs principalment, per on s'hi dirigien també alguns insulars. Va desembarcar a Oran, des d'on es va encaminar als altiplans i a l'interior del país fins a arribar a la ciutat de Muascar, antiga capital de la regió d'Oran durant la dominació turca que va precedir l'arribada dels francesos. Aquesta elecció no va ser fruit de l'atzar, sinó deliberada, ja que, segons declararia després, va marxar per treballar a la fàbrica d'un cosí seu, resident a aquella ciutat. Les coses no li varen anar bé, ni amb el cosí ni amb la seva fàbrica. Ho prova el fet que poc després fes l'equipatge a les seves curtes pertinences i s'encaminàs cap a Oran, principal localitat de la regió, amb un port ple d'activitat, on es va fer servir com a serventa, ocupació molt freqüent entre espanyoles, que a més estaven molt sol·licitades. Josefa no va entrar a fer feina a una casa francesa, que era el més habitual, sinó que la va prendre per criada un capità de vaixell mercant grec, duent-la a casa seva de Spezia, amb passaport del cònsol a Oran. Entre l'amo i la serventa hi havia qualque cosa més que una relació laboral, o així ho semblava. Ho indica el fet que la mallorquina s'arriscàs a embarcar-se amb ell cap a Grècia, un país desconegut per ella, on ell tenia el domicili i la família. Ja a casa seva, la varen rebre d'ungles, fent-li la vida impossible, aprofitant les absències del capità, de manera que Josefa va haver de marxar i una vegada més llançar-se a l'aventura. Pels mals tractaments sofrits per la família del capità, va passar a servir a ca una altra família també grega i es va establir al Pireu. La seva sortida del port de Spezia va haver de ser bastant precipitada, ja que no va tenir temps ni tan sols de recollir el passaport que a la seva arribada havia dipositat a la comissaria de policia. De manera que al Pireu va arribar indocumentada i a mercè del seu nou patró. A aquesta ocupació les coses tampoc varen marxar com era de desitjar. Pot ser perquè sent Josefa una dona, en situació jurídica irregular, possiblement analfabeta, sense conèixer la llengua del país i fins i tot el castellà, ja que només xerrava mallorquí, podria ser presa fàcil de qualsevol desaprensiu. Xifré va abandonar el domicili del capità poc després de desembarcar per acollir-se a la protecció d'un dels cònsols estrangers residents al Pireu. Tots aquests fets, des de la sortida de Mallorca fins a l'arribada a Grècia, passant per l'estat d'Algèria, havia passat en tot just un any, al qual se'n sumaria 2 anys més d'estada al Pireu, una vida de privacions, desencants,
misèries i insults inseparables de tota immigració, doloroses experiències agreujades per la seva condició de dona i per la soledat. En tot aquell temps, Josefa Xifré no havia pogut reunir els doblers necessaris per pagar un passatge de tornada a Espanya. Havien transcorregut 2 anys des de la seva arribada a Grècia, sentint-se explotada i sense possibilitat raonable de veure millorada la seva situació, ja que amb prou feines havia pogut estalviar el que calia per mantenir-se un mes sense treballar. Es va presentar al cònsol general d'Espanya a Atenes, Plàcido Jovert i Èvia, a qui va exposar amb viu colors les seves tribulacions passades i la penosa situació present, sol·licitant-li ser repatriada com a indigent en el primer vaixell que sortís cap Barcelona davant la impossibilitat en què es trobava de fer-ho per falta de recursos. El cònsol, en demanar autorització de Madrid per pagar-li el passatge amb fons públics, no va dubtar a recomanar la petició d'aquesta dona. Ara bé, no ho feia per consideracions ètiques o raons d'humanitat en vista de la desesperada situació en què es trobava. Per trobar-se al carrer, gairebé sense mitjans de subsistència, a un país estranger i desconegut, sense parlar sinó el seu idioma mallorquí barrejat amb algunes paraules gregues, de manera que podia veure's abocada en qualsevol moment a nous atropellaments, a la prostitució o al suïcidi. L'argumentació del cònsol anava en una altra direcció. El cònsol Jové se sentia preocupat perquè la mallorquina, asfixiada finalment per la necessitat, potser s'acollís a la beneficència de l'Església grega o als auxilis d'alguna missió protestant anglesa, posant en perill les seves creences catòliques. Excelentísimo señor, muy señor mío. Tengo el honor de participar que hace algún tiempo se me ha presentado en este consulado una joven diciendo llamarse Josefa Xifré, ser natural de la parroquia de Santa Eulalia, en Palma de Mallorca, de 30 años de edad, hija de Baltasar Xifré y de Juana María Amalia. Habiéndola pedido su pasaporte para inscribirla en el libro de transeúntes según deseaba, me dijo que suponía que el capitán del buque en el que vino a Grecia lo había dejado a la policía de Especia, que fue en donde desembarcó. Pero practicadas a su ruego las oportunas diligencias, resultó que no estaba el pasaporte en poder de las autoridades de aquella isla. Más adelante volvió a suplicarme que la inscribiese como española, pero sin poder ofrecer prueba alguna de su nacionalidad, sino su idioma mallorquín mezclado con algunas palabras griegas, única cosa que habla, siendo sin duda anómala la estancia de una joven española en este país. Me manifestó su deseo de pasar a Barcelona y la imposibilidad en que se hallaba de hacerlo por falta de recursos. Y yo me creo en el deber de comunicárselo todo a usted, por si después de las oportunas informaciones tiene a bien indicarme la clase de socorro que puedo administrarla si insiste en demandarlo, añadiendo por mi parte que juzgo muy oportuna su vuelta a España, sobre todo por lo que respecta a la conservación de su fe católica, expuesta como está a las acechanzas de los sacerdotes griegos y de los propagandistas protestantes, que no descuidan ocasión de instruir a los católicos, como desgraciadamente han hecho con un español que hace algunos años se hizo ciudadano griego y abrazó el cisma de este país. Puedo esperar acerca de esto las órdenes de usted, sin perjuicio de ningún género, pues la interesada me dijo que en la última casa que ha servido ha ganado bastante para mantenerse un mes. Dios guarde a usted. Al cónsul de España en Atenas, enterada la reina Nuestra Señora del despacho de Quintos número 37 de 6 del Corriente, participando la presentación de una joven llamada Josefa Xifré, que dice ser española y se encuentra abandonada y sin recursos para poder regresar a su patria. Se ha servido disponer, se diga usted, como de su real orden lo ejecuto, que cuando se presente algún español sin documentos ni otros medios que acredite su nacionalidad y procedencia, procure informarse de su persona, dirigiéndose directamente a las autoridades del reino a quien corresponda, antes de concederle auxilio alguno. Y atendidas las particulares circunstancias que concurren a Josefa Xifré, autoriza usted, para que sirva de ejemplo,
la embarque con destino a España, si se encuentra ocasión directa, y si no, la mande al puerto más inmediato donde suela haberla y en donde exista cónsul de la nación a quien pueda recomendar la continuación de su viaje, cargando a cuenta de gastos extraordinarios los que le ocasione este socorro y que tratará sea lo más económico posible. Dios guarde a usted.